Gràcies per donar-nos el vostre suport. Gràcies per confiar en PACMA. Moltes gràcies a tots pels més de 200.000 vots al Congrés i 1 milió al Senat. Amb vosaltres, cada dia, una política més justa és possible. Gràcies en nom de tots els animals. Gràcies. En estas elecciones hemos conseguido 220.000 votos. En nombre de los que no tienen voz, 220.000 gracias. Gràcies per apoyar el PACMA. Gràcies per votar-nos. Moltes gràcies a les més de 200.000 persones que ens heu votat al Congrés i a les més d'1 milió que ens heu votat al Senat. Amb tots vosaltres seguim creixent. Moltes gràcies a tots els que ens heu votat volent donar veu als que no en tenen. No decaigueu perquè cada vegada en som més i aviat arribarem a les institucions. Los que no tienen voz te dan las gracias por tu empatía, por pensar en ellos, porque así se construye una sociedad más justa. Gracias por tu voto a PACMA. La Miss i jo us volem donar les gràcies a tots els que heu votat al PACMA en aquestes darreres eleccions. Moltíssimes gràcies, us estimo. Gràcies per ajudar el Partit Animalista. Gràcies per ser la seva veu.